aquest portaveu i coordinador, perquè pel que has anat explicant aquests dies, ho dius, no? És la cara més visible, no? Segurament serà la cara que ens confirmaran, però seria la menys important dintre de tot plegat. Bé, en principi no sabem gran cosa de tot això, de com funciona aquest procés, perquè per definició ha de ser extremadament discret, per no dir secret. Però algunes coses sí que les sabem, sobretot a partir de dissabte. Primer, la presència de la Fundació Henri Dunant, que és com dir la presència del govern suís, perquè és una fundació molt vinculada al govern suís. Recordem que el govern suís el 2017 públicament va ser l'únic govern que va dir públicament que s'oferia per a fer de mediador entre Catalunya i Espanya i trobar una solució a la crisi que s'havia obert amb la declaració d'independència i l'aplicació del 155. Per tant, és consistent amb els esforços del govern suís per trobar una eixida al conflicte polític. I pel que jo sé o pel que m'arriba, aquest diplomàtic és una persona molt de la confiança de la Fundació. És a dir, que més aviat és la Fundació qui l'ha posat. És un diplomàtic que s'ha posat molt el focus en el fet de ser del Salvador. En realitat, el focus seria que porta 30 anys negociant en conflictes arreu del món en nom de les Nacions Unides. I fins aquí és el que sabem del perfil d'aquesta persona. Després sabem que n'hi ha diverses persones, o se suposa, o s'ha dit, o s'ha insinuat, que n'hi ha diverses persones al darrere, 2 o 3, diguem-ho així, poders en capacitat de, per dir una mica col·loquialment, d'espantar el PSOE i d'espantar inclús el PP. És a dir, gent amb suficient poder com perquè tinguin que fer cas el PSOE o el PP en el moment que siga necessari, no? I ells no se coneixen. Vicent, si et sembla bé, això que estava explicant una mica, vas fer aquesta pissarreta, volia recuperar un tros potser perquè és més visual del que estem explicant ara i potser així la gent també situarà. Si l'Aleix em posa aquest vídeo. Ara vaig explicar, és especulació. No tinc dades, no sé qui són aquests membres, però sabem com es fan aquests processos i sabem qui són la gent que normalment fa aquests processos, perquè això és un procés tècnic, això no pot fer-ho qualsevol, no pots improvisar un mediador d'aquests de la nit al dia. Per tant, en base a això, en base a les reaccions que estan havent i a partir de que ja coneixem que la Fundació Henri Dunant seria una de les peces d'aquest mecanisme, doncs intentaré explicar com podria funcionar aquest mecanisme i quins actors podria tenir. Un mecanisme d'aquest tipus normalment té un organitzador, un portaveu i uns mediadors, que juguen papers diferents. L'organitzador, òbviament, és, diguem-ho així, qui porta el procés, qui organitza els debats, qui organitza les taules, qui facilita els llocs de trobada, etc. El portaveu sol ser una persona que no està mediant i que només fa una funció de portaveu, i els mediadors són els que realment tenen el poder polític per a fer que les qüestions avancen. És a dir, ara sabem els organitzadors, sabem el portaveu, no? El que no sabem són aquests verificadors que segurament potser no ho sabrem mai, qui són. No, n'hi haurà rumors, potser en algun moment es sabrà, però és més aviat probable que no ho sàpiguem, però sabem de forma indirecta que existeixen. Primera, perquè hi ha hagut unes declaracions, diguen que són 2 o 3, i no està clar. Segona, per les reaccions. És a dir, quan Pedro Sánchez, el dia de la investidura, Míriam Nogueras li retreu la lleugeresa amb la que parla de Catalunya i li diu, escolta vostè, que vostè ha signat unes coses i n'hi ha un procés i ha de comportar-se, el canvi de guió de Pedro Sánchez és evidentíssim. Puja a la trona un Pedro Sánchez espantat, que es dedica a dir que sí, que siga necessari i que està d'acord en que això és així, no? O ara, per exemple, el PSOE intenta fer el mateix que ha fet amb Esquerra i amb el govern de la Generalitat de Junts i d'Esquerra abans, de tirar enrere les dates, no? De dir, bueno, pues, no ens reunim aquest mes, ja ens reunirem un altre dia. I als 2 dies de desembre s'han reunit. És a dir, fins ara el que sabem
El que sembla evident és que n'hi ha algú ahir darrere amb suficient capacitat d'espantar el PSOE com per a fer-lo complir unes coses que no ha complit en tots aquests anys en les negociacions, primer amb el govern Junts-Esquerra, després amb el govern Esquerra. A partir d'aquí és la qüestió d'especular, i jo un poc l'altre dia en l'editorial especulava sobre això. És a dir, i m'importa molt dir que és especulació, no tinc dades, és pura especulació. Quan hi ha un procés d'aquest estil, tothom sap d'entrada on està el problema i tothom sap d'entrada quina és la solució del problema. La declaració conjunta entre PSOE i Junts, que pel que sembla ja va ser redactada pel mecanisme de verificació i que jo en el seu moment vaig dir és un procés de pau, no és una negociació de pressupostos, cosa que ara tot el món ja està dient. Aquella declaració identificava el problema, que el problema era que Catalunya és una nació que des de fa 3 segles no té la llibertat de decidir per ella mateixa. La solució només n'hi ha una, i tothom la sap, que és l'autodeterminació. Ojo, no la independència, l'autodeterminació, que és un pas previ, que pot conduir a la independència, però que pot no conduir. Pensem, per exemple, Israel-Palestina, tothom sap que la solució són 2 estats. Irlanda, tothom sap que la solució és la reunificació. Moltes vegades aquests processos no acaben donant pas a la solució, malgrat que tothom sap la solució. N'hi ha molts altres casos en què sí, s'han produït processos d'independència, Timor-Este, per exemple, a partir de situacions semblants. La meva sensació, la sensació que tinc i que l'explique com una pura anàlisi, tot i que alguna gent s'ho pren molt malament perquè pensa que estic defensant això, com una pura anàlisi. Jo crec que n'hi ha un canvi substancial, que està passant una cosa molt gruixuda, que efectivament el govern espanyol per primera vegada s'està assentant amb un mediador internacional sabent que n'hi ha un procés que ha de portar a un lloc, que s'està fent entre PSOE i Junts perquè no es pot fer entre govern i Generalitat. És així de senzill, se fa entre els actors que poden ser. Després ja veurem si això es pot sumar, es pot multiplicar o es pot fer d'una altra manera. I que tots saben que la solució ara mateix és l'autodeterminació, l'exercici de l'autodeterminació, jo crec que això està clar. Això pot dur a un referèndum acordat en el futur? Jo sempre he cregut que no, que això és impossible, però si n'hi ha una pressió internacional suficientment forta, doncs pot ser una alternativa. Aquesta era la pregunta que feies a l'editorial d'aquesta setmana, no? Crec recordar de dilluns, i que alguna gent li va sorprendre. No sé si teniu alguna pregunta a fer-li al Vicent abans de deixar-lo marxar o ens ho ha deixat tot ben clar? Costa. No, estaràs d'acord, Vicent, que si tenen capacitat d'intimidar o de fer pressió del PSOE, també la tindran sobre Junts. Sí, però és diferent. Perquè si són organismes o persones o institucions estatals, tenen capacitat de pressionar, de fet, l'estat espanyol, que en aquests moments el PSOE és el govern de l'estat espanyol. I Junts no té estat. En aquest sentit, és una situació una mica diferent, però és obvi que tenen possibilitat de pressionar a tots i, a parer meu, la pressió que faran serà per arribar a un referèndum d'autodeterminació quan nosaltres ja hem fet el 1 d'octubre o a un referèndum d'autodeterminació que potser no serà el que ens agradarà perquè tindrà condicions que no seran bones per nosaltres. Tipus un sostre mínim o una majoria qualificada o coses d'aquest estil. Jo crec que no hem de, com si diguérem, no hem de cantar victòria per això, però perquè no sabem on ens portarà i no sabem si, com està passant en Palestina i Israel, tot i saber quina és la solució, i aquesta solució no s'implementarà, però tampoc ens sembla positiu negar que estan passant uns fets molt substancials. És a dir, jo crec que si fa 6 mesos ens hagueren dit que n'hi hauria una amnistia en marxa, que estarien negociant a Ginebra el govern espanyol disfressat de PSOE i Catalunya disfressada de Junts, un acord que podria incloure un procés d'autodeterminació
que el català seria oficial al Congrés espanyol, etc., ens ho prendríem com una victòria. Ens ho prendríem dient, caram, sí que hem aconseguit coses en poc de temps, perquè tot això està arrencat, això no és un regal de ningú, no? Aleshores, igual que crec que hem de ser molt prudents i no tirar les campanes al vol en dir aquest procés de negociació pot portar a la independència, perquè no ho sabem si això serà així, tampoc crec que sigui positiu negar els fets i negar que estan passant coses que són molt importants i que són molt transcendentals. Vicent, abans de marxar, l'Albano també volia fer una pregunta, un comentari. Sí, hola Vicenç. En relació a la pregunta que feia en Josep de la capacitat de pressionar d'aquesta organització, d'aquests hipotètics, aquests mediadors que no coneixem, la seva capacitat de pressionar a Junts. L'altre dia sortia Antoni Comín dient que mentre dura la negociació és evident que calia, diguéssim, una suspensió, no sé exactament com ho va dir, però com una suspensió de l'acció unilateral, no? Diguéssim, de dir, com que ara estem negociant... Això podria ser una condició que posin aquests mediadors de dir, vale, escolta'm, la primera qüestió és que públicament Junts renunciï a la qüestió unilateral o a fer passos unilaterals per poder obrir aquest espai de negociació? Podria ser així? És a dir, podria ser una condició? No ho crec, perquè no es posa en condicions d'aquest estil a l'inici de la negociació. És a dir, ara mateix ningú sap que estan negociant. Ara mateix segurament s'han posat d'acord sobre el relat. Això és molt important. El text de l'acord PSOE-Junts és el relat sobre el qual van a treballar i és un relat molt favorable als interessos de l'independentisme, enormement favorable als interessos de l'independentisme. A on arribaran no ho saben, no tenen ni idea. És a dir, jo ara estic fent una especulació en base al coneixement que tinc de com funcionen aquests processos, els processos que he vist anteriorment, però jo no tinc dades concretes sobre aquest que està passant, excepte adonar-me de coses que estan passant i que són públiques, i que són significatives. El PSOE ha anat a Ginebra, hi ha hagut una reunió, han presentat un verificador internacional, tot això que era impossible està passant. Per tant, en base a aquestes coses, jo especule a on es pot arribar. Si tu agafes qualsevol politòleg o qualsevol periodista del món i li dius, escolta, tu saps una mica de Catalunya, com s'arregla el tema català? La resposta és molt simple. Ha d'haver un referèndum d'autodeterminació. Això és el que te diria qualsevol politòleg o periodista mitjà. Per tant, això és la solució hipotètica que n'hi ha. No crec que ningú pugui imaginar una altra solució. Això és un pas enrere respecte al 1 d'octubre, però que no existiria sense el 1 d'octubre, però pot ser una finestra oberta d'oportunitat molt important, especialment si s'acompanya del carrer i de la conflictivitat. És a dir... Per això jo et preguntava de dir com acompassen, ara suposo que obrirem l'apartat d'opinió, però això, com acompassar els tempos, diguéssim, de tot això amb els tempos polítics i amb el paper de la gent, no?, també. És a dir, per dir-ho d'una forma que crec que és comprensible, com més problema torna a ser Catalunya, més importància tindrà aquest procés internacional. I més fàcil serà que s'arribi a una solució a través d'aquest problema internacional. Si Catalunya no és problema, això serà un procés que segurament durarà 2 o 3 anys, aquesta legislatura, vaja. Però si, per exemple, en les eleccions autonòmiques el PSOE arrasa, doncs el tema internacional baixarà d'intensitat, perquè no n'hi ha problema. Si no n'hi ha mobilització al carrer, baixarà d'intensitat. Com més pressió les bases independentistes facin, més fàcilment aquest procés tirarà endavant. Per això em preocupa aquesta reacció de dir tot això no val de res, tot això és una enganyifa, tot això no sé què, que és una reacció que puc entendre per la desconfiança creada durant aquests anys, però que crec que no ens aporta res com a moviment, al contrari, ens fa més febles, perquè jo crec que el moviment independentista, més enllà dels partits, el que hauria d'interpretar ara és que s'ha forçat l'Estat a anar a un punt on no volia anar.
gràcies també a que n'hi ha hagut una aritmètica electoral, els 7 vots de Junts, que ho han fet possible en aquest moment, i que no era possible fa un any, no? Però s'ha portat l'Estat a un punt on l'Estat no volia anar, i ara és qüestió de decidir si es desprecia, si es menysté, si es decideix que tot això no val per res i que és igual, que passem de tot, o si es decideix, això és una gran oportunitat que cal aprofitar, però que no es pot deixar només en les mans de qui està negociant, sinó que s'ha de posar tota la pressió del moviment al servei de que si aquesta alternativa funciona, és una alternativa. I si no funciona, en el fons, si no funciona, i jo crec que això és el més important de tot, està legitimitant la unilateralitat. Perquè si no funciona, no funcionarà per Espanya. No serà Catalunya qui no voldrà un referèndum d'autodeterminació segur, serà Espanya. I, per tant, si una mediació internacional no funciona, en el fons això és un argument que legitima encara més la unilateralitat de Catalunya. I aquestes raons són les que jo intento posar sobre la taula com a analista, només per a fer pensar, només per a fer reflexionar, i intentant que aquesta actuació una mica visceral que estem veient aquests dies de donar per sentat que tot això és una camama i que tot és mentida i que tot no sé què, bueno, que intentem mirar els fets, perquè els fets existeixen. N'hi ha fets que estan passant ara que no havien passat mai abans. Doncs moltes gràcies, Vicent, per